l'entrenador de Benjamí, com ha anat el partit? Ha sigut un partit molt treballat. Ha estat molt bé perquè hi hem posat molts de collons. Estic molt orgullós d'aquests nanos. I és el que té, saps? El Sarrià és un sentimiento. Creieu que això és un pas per guanyar la Lliga o per pujar a preferent? A muerte! Serà difícil, però hi serem fins al final. Tot i així heu fallat bastantes, és culpa de l'entrenador o és culpa del jugador? És culpa del jugador perquè aquesta nit han sortit tots de farra.